carregar el novembre de la temporada passada. Recordem-ho, fa uns moments els verds han desmuntat un peu amb terços col·locats. No han acabat de col·locar ni tan sols la resta del folre, ja que no l'han vist ben quadrat. Surt el sol, bon auguri per aquest castell. Un 3 de 9 amb l'agulla. Recordem que fins ara han intentat en dues ocasions els de la Colla Vella de Xiques de Valls, ho van fer en dues ocasions la temporada passada, i ahir mateix ja de Sant Fèlix ho van intentar els castellers de Vilafranca. Els que la van carregar la primera van ser els Minyons de Terrassa. Esperem que avui els verds puguin descarregar aquest castell, que ells van fer per primera vegada de 8 pisos, el 3 de 8 amb l'agulla a Sitges l'octubre del 2006, i que avui intentaran descarregar. De moment entren ja les agulles del folre, aquest folre que és molt més gran, molt més ample, té molta més gent darrere de cada rengle i també el vent. Evidentment aquí va el pilar dins, i el que necessitarà aquest castell és que el peu estigui tranquil, que tothom vagi aguantant el lloc on li correspon, els terços que es col·loquen d'aquest intent de 3 de 9 amb l'agulla. Sant Ramon ha donat sort en moltes ocasions, recordem-ho. Per no anar més lluny, recordem que el primer castell carregat de la història dels castellers de Vilafranca, l'any 87, el van fer en aquesta dia de Sant Ramon, que el primer pilar de 8 en formen dies carregat de la història el van fer els castells de Vilafranca el dia de Sant Ramon del 95. I per tant, doncs, hem de ser capaços de creure que avui els verds també poden assolir aquesta fita de descarregar el primer 3 de 9 amb l'agulla. Terços col·locats, puja la resta del folre, aquest folre que jo diem que és més ample en les rengles i en els vents, que és reforçat, evidentment, perquè té l'agulla dins, una mica com passa amb el 4. Es col·locaran ja els quarts del 3 amb l'agulla. Haurem d'anar a estar atents, sobretot, a com funciona el 3. Aquest 3, que és molt diferent al 3 de 9 que han ofert durant la temporada, perquè és un castell amb molt més pes, pujant quarts més carregats de pes, algun quint també més carregat de pes que el 3 de 9 normal. I a més això fa que també el castell brandiners té més pes i el forre li costa més a subjectar. L'han donat per bo, per tant intent vàlid ja de 3 de 9 amb l'agulla, tothom convençut de que aquest castell és possible. Clar que sí, és possible, perquè els castells de Vilafranca hi creuen, com hi creiem tots nosaltres. Quins col·locats de 3 de 9 amb l'agulla. El problema d'aquest castell comença quan col·loquen el pilar al centre, quan els terços i els quarts comencen a perdre la visió dels seus companys. Aquest és el gran problema, evidentment, d'aquest castell. Els sisens que es col·loquen, avui seria bo que el castell també anés ràpid, és a dir, que aixecador i enxaneta anessin pujant de ben seguit, per tal de no deixar que el castell vagi tenint joc. De moment, sisens col·locats, el castell va bé, té bona mida, però ara comença el més dolorós d'aquest castell, que jo hem dit, que és la col·locació del pilar, que és quan terços i quarts perden la vista, que el castell comença a remenar. De moment va molt millor que el d'ahir, va molt millor que el d'ahir. Ahir, en aquesta alçada de dosos, ja el castell estava patint molt per baix, perquè era la configuració de terços. Dosos col·locats, vinga, castellers i Vilafranca, la cosa va molt bé. Entrarà la xacota del 3, l'enxaneta ja és dalt, vinga, que estan a punt de carregar el 3, vinga, que estan a punt de carregar el 3, la cosa va molt bé, eh? Atenció que va molt bé, vinga, enxaneta, ràpid, ràpid, ràpid això, ràpid això. Atenció, carregarem el 3 de 9, tenim ja el 3 de 9 carregat, vinga, que va bé això, vinga, que va bé, quiet, quiet, ai, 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 l'enxaneta que s'endú al pont de dalt, ai, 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 l'aconsegueix salvar, menys mal, menys mal, menys mal. Atenció ara a l'enxaneta del pilar, ui, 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 atenció que entra dins del pilar, i a veure si són capaços de treure dosos, i de treure sisens, tranquils, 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 que va bé, tranquils, que va bé, vinga, tranquils, tranquils, que va bé, tranquils, que va bé, vinga, que el carregaran, vinga, que el carregaran, vinga, que el carregaran, vinga, que el carreguem, vinga, que el carreguem, sí senyor, sí senyor. Vinga, castellers, 3 amb l'agulla carregat, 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 la baixada, vinga, que va bé, vinga, que va bé, el descarregant, el descarregant, el descarregant, sí senyor, sí, descarregant, increïble, no tinc veu, no tinc veu, increïble, sí senyor. Els castellers de Vilafranca, no tinc veu, ho sento, senyores i senyors, ho sento, no tinc veu, els castellers de Vilafranca acaben de fer història, acaben de fer història, acaben de carregar i descarregar, el 3 de 9 amb l'agulla, increïble, senyores i senyors, increïble, increïble, 3 amb l'agulla, descarregat dels castellers de Vilafranca. Increïble, increïble, l'hem aconseguit entre tots,
L'hem aconseguit entre tots! Permeteu-me que agafi respiració. No puc més. No puc més. Moment històric. Moment històric. El primer 3 amb l'agulla de la història. S'ha fet justícia. S'ha fet justícia. S'ha fet justícia amb Vilafranca i amb els seus castellers. S'ha fet justícia. Som els millors. Som els millors. Acabem de demostrar. Senyores i senyors, anotin 31-2 del 2009, 4:10 minuts de la tarda. Els castellers de Vilafranca acaben de carregar i descarregar el 3-9 amb l'agulla forrat, el primer de la història. I la història, que no havia estat just amb els castellers, quan van aconseguir carregar, en aquest cas intentar la primera torta nou, que no la va poder carregar els primers, que no la van poder descarregar primers, que van haver colles que van aprofitar la feina dels vilafranquins. En el 3 amb l'agulla, la història ha estat justa i ha permès en els castellers de Vilafranca ser els primers en descarregar aquest castell en la història castellera. Senyores i senyors, felicitats a tots els vilafranquins, a tots els penedesencs i a tots els aficionats del món dels castells. Moment històric dels castellers de Vilafranca. El 3-9, l'agulla forrat descarregat. I això que per dalt ha estat a punt de saltar, eh? L'enxaneta ha estat a punt d'endur-se el pont de dalt, però senyors i senyors l'han salvat i l'han descarregat. Ja tenim aquí el primer 3 amb l'agulla de la història. Repetició d'aquest castell, el pont de dalt complicat, quan l'enxaneta passa està a punt d'endur-se el pont de dalt. El castell per baix va molt bé, avui el forre sí ha funcionat. Aquí veiem l'enxaneta que està a punt d'endur-se el pont de dalt. El salven i els castellers de Vilafranca que descarreguen. Senyores i senyors, quin castell, quin castell. El 3-9 amb l'agulla, mentre la plaça celebra, i de quina manera, el 3 amb l'agulla dels castellers de Vilafranca. Un cop ha sortit dosos, el veiem molt, molt bé, i el veiem per descarregar. Celebració a la plaça de la Vila.